Tinc nits de tota mena, no les diré ara, però a casa, en un racó, de vegades les conto abocades damunt la taula i són com bales guanyades a la vida. Són nits aquestes de caminar amunt i avall amb les sabatilles no calçades del tot, arrossegant els peus com un lladre, camí de la nevera, camí del llit on dorms. Són moments aquests similars a un hospital. Circulen sempre 2 o 3 incògnites per l'aire. Em fa mal un queixal. Si feu un estudi grafològic d'aquest poema, es constatarà. Penso que si escric això que em passa, en un paper deixarà de fer-me mal. Soc d'un poble molt bonic.